¿Está cruel? ¡Oye, la birra! ¡La birra! ¡La birra! ¡La birra! ¡La birra, tú! ¡La birra! ¡Hola, Jordi! ¿Vols el teu barco? Què dius? Quin Jordi? Quin vaixell? Jo vull la birra! Ah, collons! Que m'ha enganyat de pel·lícula! Lo que volia dir-te... Calla, tu, que ma mare m'ha dit que no parlen desconeguts. Saps? I a més m'ha dit que no fume porros perquè es posen drogues, saps? I al cap d'allò xina, pues mira, en xandall groc, saps? És una cosa impressionant. A més, jo una volta vaig tindre una nòvia xina, em vaig cansar d'ella, em vaig fer un porro i me la vaig fumar. Però bueno, que això no ve a compte, perquè l'altre dia a l'escola, el meu amic Jordi em va passar una birra caducada, saps? Calla, imagina, collons, una birra que sí, que tinc molta birra! Hòstia, sí? Que molta birra! Com per a nadar en birra! ¿Aceptar birra de un payaso que está desde una claveguera? Vale. Però tu ets el tonto o què? Porta un pal que sí, a com pillo la birra. Jo sóc el payaso assassino tiroles de birra. De gilipollas. Vinc de les cavernes, ai, tavernes, a consumir joves cada mil anys en el Oktoberfest. Oktoberfest, molt d'ahir, mi color. ¿Qué pasa, Peña? Mira, si te que en el payaso este de mi color, que me ha hecho la mal, tío. Vos esperemos el día 5 de octubre. A Cosentaina, a la plaza entre el Gran Negre y la Dolça Vida, a las 6 de la vesprada comenzará el Tinglor, on tindràs birra a pols i paper o palaes. A que minges, begues i no cregues. Vas a posar-te com el Kiko i mon tio Perico. Tu vas llevar-te de damunt. Mare, que napa. Ostres! Un riu de birra! Birra! Un toll de birra! Sí, sí, birra! Tu també flotaràs en la birra! Què flotarà, ni què collons? Jo em tiré de cap! Birra! Birra! Chuve chive, otto bacio de...